ens trobem aquí reunits perquè jo crec que la ciutadania sent aquesta causa des de dins i això es mobilitza com mai ens havia mobilitzat. El grup que ha començat continua i amb ganes i amb força. Fem aquesta concentració i farem més coses fins que lliberen als presos polítics de Catalunya. Presos i preses polítiques. Gràcies per estar així i no sé què dir. Bueno, trobo que solament volia encetar l'acte, continuar demanant això, que no cedim perquè jo crec que és una causa, a part d'una causa humana, és una causa de política de base, de política de base d'estructures de l'Estat que trobem antidemocràtiques i que el que volem és que sanegi, que d'alguna manera el que no s'hagi fet fins ara des del 78 es comença a fer i que no tornen a passar aquest tipus de coses. Aquest matí passava en un vídeo, de repente anaven darrere d'una xica, per si en CDRs, no sé, però una cosa aleatòria, a buscar a veure qui està en contra del sistema, i això no pot ser. Tenim que tenir un sistema de diàleg, de negociació, de democràcia bàsica, i això és el que jo crec que mobilitza realment a les persones, en aquest cas com el col·lectiu que estem ara aquí. Ens ha mogut sobretot la idea del poema de l'alemany Martin Müller, no me'n recordo massa bé, però ahir va. I anem a demanar a Pau Soler que ens el recite, perquè jo crec que aquest poema, creiem, el col·lectiu que estem organitzant, creiem que resumís aquesta idea de no quedar-nos a casa. Bon dia. Bé, quan els nazis van venir a buscar els comunistes, vaig guardar silenci, perquè jo no era comunista. Quan van empresonar els socialdemòcrates, vaig guardar silenci, perquè jo no era socialdemòcrata. Quan van venir a buscar els sindicalistes, no vaig protestar, perquè jo no era sindicalista. Quan van venir a buscar els jueus, no vaig protestar, perquè jo no era jueu. Quan van venir a buscar-me, no n'hi havia ningú més que poguera protestar. Dolors? Ah, sí? Després n'hi haurà uns moments per a que qui pugui expressar-se pugui dir cosetes, Ah, molt bé. Wir sind hier, weil wir glauben, dass Selbstbestimmung eines Volkes das Recht ist und kein Verbrechen. Wir sind für die Freiheit der politischen Gefangenen in Katalonien. Europa, wach auf! Als die Nazis die Kommunisten holten, habe ich geschwiegen. Ich war ja kein Kommunist. Als sie die Sozialdemokraten einsperrten, habe ich geschwiegen. Ich war ja kein Sozialdemokrat. Als sie die Gewerkschafter holten, habe ich nicht protestiert. Ich war ja kein Gewerkschafter. Als sie die Juden holten, habe ich nicht protestiert. Ich war ja kein Jude. Als sie mich holten, gab es keinen mehr, der protestieren konnte. Cuando los nazis vinieron a llevarse a los comunistas, guardé silencio, ya que no era comunista. Cuando encarcelaron a los socialdemócratas, guardé silencio, ya que no era socialdemócrata. Cuando vinieron a buscar a los sindicalistas, no protesté, ya que no era sindicalista. Cuando vinieron a llevarse a los judíos, no protesté, ya que no era judío.
Cuando vinieron a buscarme, no había nadie más que pudiera protestar. Bé, les notícies al voltant encara hi ha una altra versió en anglès. Ara bé. We are here because we believe that self-determination of the people is the right and not a crime. This is why we say freedom for the political prisoners in Catalonia. Europe, wake up. First, they came for the communists, and I didn't speak up because I wasn't a communist. Then they came for the Jews, and I didn't speak up because I wasn't a Jew. Then they came for the trade unionists, and I didn't speak up because I wasn't a trade unionist. Then they came for the Catholics, and I didn't speak up because I wasn't a Catholic, I was Protestant. Finally, they came for me, and by that time, no one was left to speak up for me. Bé, jo crec que està molt clar el missatge. El missatge és la injustícia s'ha de denunciar. Ara deixem el micro obert per a que la gent que vulgui dir alguna cosa s'acoste i ens hi diga el que vulgui mitjançant el micro. Hi ha algú que vulgui dir alguna cosa? No. Bé, pareix que una societat adormida, com és la que visquem actualment, en què anem retrocedint a una velocitat vertiginosa en drets aconseguits al principi del segle XX o inclús en el XIX, no? Pareix que no desperta, que no pot despertar, no hi ha manera de que el més lògic i el més fàcil d'entendre s'entenga. No? Estem en discursos fragmentats, estem en veritats a mitges i ho dic tot això perquè la realitat és que jo estic veient gent que passa i diu la mierda, no sé què, a Catalunya, ir-nos a Catalunya. No han entès res, encara. No han entès res. Quan es parla de democràcia, quan la paraula democràcia vol dir el poder del poble, no? O que el poble elegís, tindria que ser això, no? Jo no crec ni en partits, ni crec en l'estructura democràtica, ni crec en això. Jo crec en la democràcia radical, de base, de menys a més, no? I sempre consensos. Jo crec en el consens, més que les votacions, que n'hi ha uns que perden, uns que guanyen. Això ja és significatiu respecte a la societat, no? Que és una societat competitiva i qui perd no té veu i no la tindrà mai. Tot això ho dic per la perversió de la paraula democràcia, que la utilitzen els que estan carregant-se-la. La paraula llibertat també està desprestigiada, no té el sentit real que té que tindre, no? Que és la llibertat, és el poder moure't, el poder dir, el poder fer coses sense estar condicionat per altra gent, no? Per l'exterior. No? I el que està passant és simplement això, o sigui, hi ha un discurs en contra d'un poble que decidís autogovernar-se, que ho ha fet en les regles que té l'Estat i
està passant-se per la pedra d'això, però no n'hi ha una visió crítica per part de la població. És lo increïble, per això dic jo, un poc he de reflexionar per lo dormit que està tot, no? que està i com fer despertar això. Està clar que és que estem aquí, pues, sí que ho sentim, que hi ha que moure aquestes consciències, però bueno, tenim que treballar més a veure com ho fem. Vale? Gràcies. Nosaltres som un col·lectiu que ja estem organitzant-nos, es diem Solidaritat i República. Si voleu saber qui som a la taula, hem fet, tenim un manifest i a més hi ha el resum del manifest, que són estos punts bàsics que ens defineixen el col·lectiu. Diem, som persones, us ho vaig a llegir, que al marge de metes polítiques, personals o de partit, ens unim per aconseguir la llibertat de les persones preses, exiliades i encausades per haver actuat democràticament. 2. Defensar l'autodeterminació dels pobles. 3. Defensar la llibertat d'expressió. I per fi, defensar els drets humans que s'estan vulnerant i visibilitzar la injustícia, tot reclamant l'atenció internacional per la democràcia i per la llibertat. Aquest és el col·lectiu que vos invitem a que participeu. Si algú no vol estar en contacte amb nosaltres, que aquí a la taula hem deixat uns fulls per a posar el correu electrònic i nosaltres vos enviarem totes les convocatòries o les informacions del col·lectiu que estem fent. Moltes gràcies. I sí que demanaria a tots, amb veu alçar, una veu de llibertat als presos polítics i a l'exiliat. Llibertat! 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 Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Gràcies. Bé, bueno, a sols dir una coseta. Jo crec que en este col·lectiu el conflicte anirà més, segurament, no sabem quants anys durarà, suposo que encara queden alguns anys, desgraciadament, però jo crec que en aquest col·lectiu cadascú té que saber, amb el potencial que té o les coses que fa, com pot aportar alguna cosa. Per exemple, jo és en el tema vídeo o escrivint algun articulet, altra persona serà amb un quadre, altra serà amb artículs, tenim que expressar-nos més i no quedar-nos callats. Sabem que quan ens expressem, els fatxes ens diran de tot, l'extrema dreta, si toquen a uno tindrien que ser tots. És el que jo m'imagino, a estos fatxes no els agrada que ens expressem. Jo crec que tenim que parlar clarament del dret a decidir, explicar-lo bé, el dret d'autodeterminació que està reconegut a nivell internacional. No és tan difícil de comprendre això. No sé per què l'estat espanyol no comprèn este término. El dret a decidir li cabreja molt. Per què? És que un territori no té dret, un poble a decidir. Jo crec que tenim que explicar això i fer accions molt creatives, tipus, igual un dia posem caixes, com van fer la plataforma contra el deute extern dels països del sud, i van fer un referèndum amb caixes i ahí pot votar qui vulgui si està recolzant el tema del dret a decidir o no. Per exemple, una pregunta és: estàs d'acord amb el dret a decidir? Simplement. I ahí que vota qui vulgui, sabem que no votarà molta gent, però és un acte simbòlic, saps? Jo crec que tenim que ser molt creatius, el que cadascú aporte el que puga, però, per exemple, crec que estem fallant en fer més artículs i expressar-nos més. Tenim que visibilitzar-nos i que cadascú sabrà el seu potencial. Un serà pintor, altre serà poeta. Tenim un grup de poetes que també podem fer
activitats més culturals, amb grups de música, poesia, i des d'ací demanem a la gent, artista i no artista, que s'implique i perquè podem fer un mogolló de coses, no? No tenim que estar invisibilitzats, sinó quan més visibilitat, perquè creguem en el que estem reivindicant, no? Gràcies. Està clar que esto no es veu igual des de dins que des de fora, no? I bueno, jo posar-vos la cançó de Peter Gabriel que he fet sobre el tema en què estem. Estem fent un camí molt llarg, la fi encara queda lluny, és la llibertat, que jo puc sentir els teus ulls, quan és l'hora de marxar i apropem les nostres mans. Viuré dins d'aquests freds murs fins a tornar a la meva llar. La meva llar. Els teus jo perdo el nord sovint. Fa temps que el meu cor és ple d'aquest buit. Quan desitjo fugir tant, conduir sense rumb. Mi padre estuvo 20 años. Els meus instints han tornat i la gran façana caurà aviat. Sense orgull, sense oblidar, puc sentir la llibertat. I moltes gràcies a tots, totes. Estem ahí, no? Estem ahí. Fem cosetes, sí o no? Sí! Estem o no? Estem! Gràcies.
Han fet un manifest per al dret a poder decidir i no poder decidir, i per als presos polítics els dies tenen una justícia com Déu mana. Jo veig que hem de ser imaginatius i hi ha una proposta molt xula que ha dit un tal Pau Soler, no conec res, de posar unes urnes i realment aquesta acció està molt bé perquè una urna representa votació, representa democràcia i el plantejar un tema com l'autodeterminació, o pot ser això o poden ser altres, el poder visibilitzar que aquests temes es deurien de consultar. I clar, perquè la criminalització del que està passant en Catalunya és justament perquè han fet unes eleccions. I bueno, no sé, hi ha que discernir entre legalitat i justícia. Veig que té molt de futur les concentracions que fem, perquè ja no és la primera, n'hem fet crec que 4, i aquesta crec que és la 4, i sempre la gent ha respost molt bé. El que ens sap mal és que no s'afegisca tota la gent que voldríem, perquè ens pareix incomprensible que en l'any 2019, que som ara, es faci un judici contra la democràcia i que hi hagi presos encara que han estat en una pressió preventiva llarguíssima i que encara, que per a colmo, tinguin que passar com si foren uns micacos, uns monos de fira, i la gent no reivindique i no es defenga com es té que defensar. I cridem a que la gent es mobilitzi i que siguem cada dia més, perquè el que no pot ser és que es facin judicis contra la democràcia i contra la voluntat d'un poble. Els actes simbòlics que fem són molt importants perquè això genera debat i el debat en aquests moments és molt important i s'han d'implicar tots perquè això ara està pegant molt fort en Catalunya, però és un retrocés democràtic bestial que a la llarga ens va afectar a tots i és cosa de tots, no només dels catalans. Jo trobo que ens hem d'anar conformant i sobretot estar ahí en la mesura de les possibilitats, sense perdre la il·lusió. Això és el que jo penso. Hem de continuar movent-nos. El que vagi així de l'energia que tenim tots, de l'assemblea, dels col·lectius que se van organitzant en petits grups, i serà d'una manera natural, i l'organització nostra també serà d'una manera natural. Estem ahí i ja fa 2 anys. La primera vegada que ens reuníem, dèiem, quan acabem, anaven retrasant la primera concentració i diuen, ja estaran fora els presos polítics. I ara ens donem compte que el problema és més bàsic del que pensàvem. Són aquests presos polítics que n'hi ha i és un problema de democràcia que tenim bàsica. I és un problema també d'autodefinir-nos com a pobles i que la península o l'estat espanyol comença a entendre que hi ha una diversitat cultural aquí i que no la podem perdre, que està ahí, sense que uns siguin més que els altres, però no perdre cada un la que té. I jo crec que això és el que ens mobilitza des de dins, i no hem de perdre aquesta mobilització interna que ara, i aquesta il·lusió que tenim de lluitar.